ficava Maribel, amb els meus nois. I bueno, ara en Cristian començarà a tallar verdures i començarem a la feina. Estem fent el sofregit de la paella, que és per unes 15 persones. Aquí hem posat un quilo de ceba, dos pebrots vermells, dos de verds. I bueno, ara és qüestió de paciència i que això vagi fent. Com va, Jordi? Molt bé. Ara hi entra la tomaca. Quina... Hi entra la tomaca i ja s'ha de sofregir tot això. Tomaca natural? Tomaca no, no. Sí, natural. Sí, natural. Aquí és bon, el natural que no és de llana. Però a vegades sempre un cos de natural. Ah, bon Déu. Ja ve que tirem un quilo i mig d'arròs per 15 persones. El sofregit encara està funcionant i ara sofregirem una mica l'arròs amb els muscles. Aquí has posat vi? Una mica de vi, una copeta de vi blanc. I un any, no, també? I un parell d'alls. Un parell d'alls. Ara al final del sofregit. Molt bé. Heu posat els 2 quilos? Ah. Un i quasi hem deixat un quilo. Que no! Que posis que els nens no m'hi... Que no les gotes per una persona... 10. Bueno, són 10. L'Àlex, no m'ha quedat aquell menja que no veig. Sí. Posen... M'ha quedat això. Collons. Per això, acabo de posar... A Madeu li agrada menjar sofregit. Si em queda. Demà. Ja està. Ha vingut aquí a tocar collons. Els collons. Ha vingut aquí a tocar collons. Bueno, què? Va, quan vulguis. Bueno, ara hem tirat l'arròs, ja hi tirarem el brou de seguida, eh? Sí. El guinyol de la catalana. Déu, com crema aquesta pollera. Tardarà uns 20 minuts, això. Que m'ha fet un morret. Noi! Quanta estona està? Noi! Mira! Ja va, ja va. Hem estat una hora i mitja sofregint tot això, i ara ja tirem el brou, que és un brou de fer. I això ara tardarà uns 20 minuts, això. Que tranquil. És aquest d'aquí dels músculs que no sé si ho està. Però aquest de l'hi tiraré poc. Aquest prou em sembla que ja es pot tindre. Una manera més. L'Àlex. Va, posa prou. En Roger també posa el dit. Aquell altre nen, ja en té? En Roger, arròs i ja està també en Roger. Aquí sentada, va. Seu. No, aquí. Seu. N'ha fet molts més de bons. I a partir d'aquí, ja, la iaia... Això deu ser l'administrat, no? Com poses, bueno, a la paella i poses... Primer, si fas en coní o pollastre, primer la carn se sofregeix. Llavors s'atreu. Llavors es posa la sèpia. I com està hi ha una mica d'allò, hi poses les gambes, els escamarlans i les treus. I llavors la sèpia no es toca de la paella. Llavors hi pots tirar jo. Primer la ceba. Jo hi poso una mica d'all. Un pebrot vermell i prou bé. Tot això s'ha afegit. I com veus que ja està rosset, llavors hi tires la tomaca. I la tomaca, bueno, tomba i tomba fins que la veus cuita. I ja està. Llavors, si vols, com tens el sofregit fet, ho tires tot, la gamba, i llavors se remena i es deixa ja preparat per tirar l'arròs. El sofregit, bueno, com ja tens tota la cassola, llavors jo hi tiro un reixet i que se sofregeixi tot, saps? Que es begui el vi que ja has tirat. Poca cosa, un reixet. Molt bé. De vi blanc o vi negre, bé, el vi que tens.